Els vehicles de radiotaxi Sant Cugat s'han hagut d'adaptar a les noves mesures de seguretat per fer front a la pandèmia. Una de les darreres accions ha estat la instal·lació de mamparars entre el conductor i els clients, una nova mesura que s'afegeix a les que ja estaven duent a terme, com són el reforç dels protocols de neteja i desinfecció. A la vegada recomanen als clients que el pagament es faci a través de targeta i evitar els diners en efectiu. L'empresa de transport Radiotaxi Sant Cugat va iniciar ja una col·laboració amb l'Hospital General de Catalunya per oferir trasllats gratuïts al personal sanitari del centre. D'aquesta manera se sumen a les diferents iniciatives solidàries per ajudar a tots els professionals sanitaris que en aquests dies estan treballant de valent per combatre el coronavirus i curar els malalts.